Aquest 8 de març i després de 2 anys de pandèmia, la Creu Roja de Tarragona ha optat per habilitar un espai tranquil amb l'objectiu de compartir vivències i debatre. Així ha nascut la taula rodona en la que 4 dones de diferents edats i orígens, però amb un tret en comú, el seu tret de la Creu Roja, han parlat de les seves vivències. En el debat es van tractar qüestions tan importants com, per exemple, què fa falta encara per arribar a la igualtat i la precarietat laboral entre homes i dones emmarcada en el context de la pandèmia. Judit Sangüesa, membre del col·lectiu Frida, explica que moltes dones no podien teletreballar com són les caixeres als supermercats i algunes van haver de demanar la baixa perquè la seva feina, comparada amb la de l'home, era la més precària a casa. També es va parlar sobre la importància de l'educació. El que s'hauria de fer és no seguir fent tallers bolets, no? Separats així una aquí, una allà, sinó que hi hagi una continuïtat i que els faci sentir partícipes i que al final també els toqui a nivell personal, ¿no? Que se sentin involucrats. Sí que es verdad que yo hago muchos talleres de sensibilización con perspectiva de género, sobre feminismo, sobre prevención de violencia de género, sobre afectividad y relaciones saludables, y me encuentro, bueno, en general, bien. O sea, la respuesta es buena porque al final intento que todos se sientan parte, intento hacerlo de la manera más objetiva e incluyendo pues, todos los géneros, ¿no? Todas las identidades. En acabat, la Creu Roja va aprofitar l'acte per presentar un petit projecte del que porten temps treballant i que van crear en motiu del 8M. Es tracta d'un vídeo on pregunten a un grup de voluntaris de la ONG què farien saber una dona per empoderar-la i a la persona que més estimen. Totes van coincidir en que la dona la que més estimaven era la seva mare i van escriure què li dirien en unes cartolines liles, que és el color de tan característic dia.